Les càmeres de control de trànsit del barri Vell i entorn de la plaça de les Rodes de Banyoles entraran en funcionament en període de proves aquest dimarts 15 d'octubre. A finals del mes de setembre, l'Ajuntament va fer reunions amb els veïns de les zones afectades per explicar el funcionament i resoldre dubtes. Ara les càmeres es posaran en funcionament i es destaparan els panells informatius i durant un període de temps funcionaran com a prova pilot per acabar d'ajustar totes les casuístiques. S'ha fet unes reunions amb veïns per tal d'explicar una mica les condicions amb les que hi hauria l'accés. Més que res, aquesta fase de proves és perquè segurament sortiran casuístiques que en aquest moment no estan contemplades i per veure tot plegat com es pot fer l'encaix d'aquestes casuístiques que puguin sortir que no estan contemplades a el que són les ordenances. Per començar, el consistori ha introduït les dades dels empadronaments a aquestes zones i dels vehicles que paguen l'impost de circulació a la ciutat amb un màxim de 3 vehicles per habitatge, de manera que ja compten amb l'autorització per passar. Durant aquests mesos de proves poden fer les consultes pertinents a través del correu electrònic cameres@jbanyoles.org i també es podrà informar d'altres casuístiques que requereixen passar per aquesta zona regularment. Sí que si, per exemple, hi ha més de 3 cotxes, com vam comentar, doncs donàvem 3 cotxes per habitatge, doncs hauran de notificar-ho a través d'un correu, que és cameres@ajajuntament.org, doncs, on dir la incidència aquesta seva, doncs, com, per exemple, a casa, doncs, en lloc de tenir 3 vehicles, en tenim 4, no? Un pot ser una moto, per dir una cosa, no? Doncs, bueno, doncs, llavors, i els aparquem a dintre del barri Vell, doncs, és una manera doncs, de poder doncs, anar agafant i anar modificant aquesta base i anar-la actualitzant. Així mateix pot haver-hi, prenent un exemple, un comerciant que no visqui ni tingui el cotxe aquí, doncs, però té el negoci aquí. Doncs, bueno, aquesta gent, doncs, a partir del 15, ens envien un correu. Recordem que la resta de població que no tingui permís per circular pel barri Vell podran passar-hi un màxim de 3 cops per trimestre sense ser sancionat. En total s'han instal·lat 12 càmeres de control, de les quals 9 són al barri Vell, 2 a la plaça de les Rodes, al carrer Vallespirans i a l'inici del carrer Estany, i una darrera càmera d'accés al carrer Conill pel carrer Canat.